Aquesta exposició l'hem fet aquí perquè la meva mare és de Sant Boi i l'Ajuntament van estar molt disposats a fer aquesta exposició, però més que una seqüència cronològica o un fil conductor de l'exposició, ens hem guiat principalment pel que nosaltres hem triat, que hem cregut que era de qualitat i que era un pintor, doncs, jo penso que de qualitat i ben reconegut dintre del cercle de les seves amistats humanament i com a artista. I llavors n'hi ha 2 o 3 que són més antics i la majoria són d'una època entre els 80 i els 2000, l'any 80 i l'any 2000, i ens hem guiat principalment per gustos estètics. O sigui, no ha sigut una exposició ontològica on vols mostrar un ampli ventall des del principi fins al final, saps? Ha sigut, ja et dic, un tastet de la seva obra. Bé, perquè l'obra ha d'estar propera al públic perquè sigui una obra viva, no? Perquè sigui una obra viva i perquè sigui una obra que tingui algun sentit. Si no, les obres d'art es queden en un taller o es queden en una sala fosca i silenciosa i ningú les pot gaudir. Llavors, hem posat aquest títol d'una mirada particular perquè volem ensenyar com el meu pare veia els nus, els paisatges, les cares de persones, com ell amb cada quadre pot fer una petita investigació amb la tècnica o amb el color sobre els temes que vol tractar. El meu pare es va especialitzar principalment en pintura mural, que vol dir pintura a les parets d'esglésies, de cases, d'ajuntaments, de grans dimensions. Però ell, a part de la pintura mural, tenia una gran passió per l'aquarel·la, tot i que en aquesta exposició la majoria de quadres són a l'oli. Jo penso que era un boníssim aquarel·lista i l'oli també coneixia molt bé la tècnica, evidentment, i bé, ell el més important que sempre jo l'he sentit dir és que la gent aprèn a dibuixar dibuixant i que per dibuixar has de mirar de la naturalesa. O sigui que ell, els seus primers anys d'aprenentatge van ser observant l'entorn, observant les vies de tren, els trens que arribaven a l'estació de França, els coloms de la plaça Catalunya, les flors, les escultures de diferents ciutats d'Europa, etc. O sigui, treball d'observació principalment, no? I jo penso que la seva pintura és una pintura basada, evidentment, en fets reals, com si diguéssim, però amb la seva mirada pròpia, que tu pots endevinar què hi ha darrere d'aquell quadre, o què et demostra aquest quadre, però no està fet d'una manera hiperrealista, o sigui, no buscava el realisme, perquè el realisme ja el trobem en una fotografia, un altre realisme, el realisme dels seus conceptes o de les seves idees o del que ell volgués investigar en aquell moment. Jo sé que ell al dematí el que primer feia era anar a l'estudi, cada matí anava a l'estudi i pintava, i era l'home més feliç del món pintant, i a la tarda donava classes. Vol dir que jo no sé exactament què li passava pel cap amb ell, ni m'ha explicat mai aquests secrets, ara estic fent... Però sí que devia passar diferents temporades, temporades que t'emociona més fent usos, temporades que potser estàs a l'estiu en una casa de fora de Barcelona i llavors et dediques més a fer paisatge. Recordem molt bé els germans de petits, que el meu pare sempre ens convidava a pintar. Quan teníem temps lliure, deia, voleu dibuixar? Voleu que fem pintura? I llavors, el més màgic de tot era a les galledes d'aigua, perquè no ens posava un pot d'aigua per pintar, ens posava galledes d'aigua, quan la galleda, el primer que embrutava la galleda per netejar el seu pinzell, l'aigua quedava blava o quedava vermella o quedava rosa, i sempre ens deia, no tingueu por. Les coses les podeu fer grans, que no tingueu por de res, i ens donava papers molt grans, i bé, això és una cosa que penso que hem tingut una sort d'haver nascut i d'haver crescut en un ambient així. El meu pare ja va ser net i fill de pintors, el seu pare era un aquarel·lista, i bé, el meu germà també ha sigut pintor, d'un estil molt diferent, jo penso, i està vivint a Nova York i està treballant i vivint per la pintura, o sigui, es guanya la vida pintant. I això, evidentment, no li ve del no res, li ve d'haver viscut un ambient així.
Jo penso que és una pintura que pot transmetre una gran vitalitat. Jo penso que és una pintura que està feta des de la sinceritat, o sigui, des d'una sinceritat i des d'un rigor i des de molta passió.